Ens arriben tot tipus de demanda, ens arriben demandes de, que volen fer un canvi de sexe, un canvi de nom de la targeta sanitària, ens arriben per hormonar-se. La gran majoria tenen molts dubtes, o sigui, venen, fan la demanda i a partir d'aquí pues, a vegades dones hora amb la llevadora i has d'acabar donant hora també amb la treballadora social, no? O a vegades, o al revés, no? O sigui, per això és un equip multidisciplinar que penso que és l'important i l'enriquidor, però poques vegades venen amb les coses superclares, que també n'hi ha, eh? O sigui, no, jo vull intervencions i tal, i tal, i tal, llavors pues ja focalitzes, però a vegades és com, bueno, vaig una mica perdut, en què em podeu ajudar? Els processos són molt diversos, tal com moltes persones hi ha, doncs cada procés és diferent. Llavors nosaltres fem una mica de reforç i d'ajudar, però mai ni accelerem el procés ni el frenem, és sempre acompanyar i oferir recursos. I moltes vegades, llavors, si necessiten informació sobre preparats hormonals, doncs llavors aquí també els acompanyem, expliquem avantatges, inconvenients, les limitacions que hi ha en els estudis que hi ha fins ara, i a partir d'aquí llavors ells decideixen. Tant ells com la seva família, el seu entorn, necessiten un suport emocional també, que és important poder donar-lo. Aquest suport emocional normalment va acompanyat molt de la treballadora social i de la psicòloga, si cal, també. Parlaríem dels recursos propis que som nosaltres mateixes com a unitat, a nivell psicològic, a nivell emocional, a nivell d'orientació, de canvis físics, i recursos externs, com seria el cas, per exemple, aquí a la comarca tenim el SAI, tant el Consell Comarcal com l'Ajuntament de Manresa, que dona molt bon suport a les persones amb diversitat de gènere, o si s'escaigués, doncs buscaríem també, si és necessari, doncs recursos a nivell d'associacions, a nivell associatiu, de persones que han format una associació per donar suport a nivell de diversitat de gènere.